Benvingudes i benvinguts al tercer episodi del podcast Dones, Gitanes i Esport, una iniciativa de GIPCAT que des de l'any 2020 treballa per la normalització i la participació de les dones gitanes en el món de l'esport. Avui iniciem amb un nou episodi amb el títol Inspiració a través de l'esport, on parlarem del rol d'esdevenir una figura important i aconseguir reptes personals. Alexandra Palos, coordinadora de la secció de patins en línia del Club Gimnàstic de Tarragona, compartirà amb nosaltres en què es basa la seva inspiració dins del món de l'esport i en la seva vida. Esperem que aquest espai sigui un punt de trobada i inspiració per totes les dones gitanes que volen créixer, cuidar-se i sentir-se fortes a través de l'esport. Bona tarda, Àlex. Bona tarda, David. Qui és Alexandra Palos? És una pregunta difícil, Alexandra Palos és una dona esportista que s'ha fet a ella mateixa, que viu per i a l'esport i bé, que li agrada gaudir de la vida i ajudar els altres si pot a través de l'esport. Què representa per tu el patinatge? Per mi el patinatge representa una salvació, perquè a mi el patinatge sempre ho he dit que em va salvar la vida. Jo vaig començar a patinar en un moment complicadet de la meva vida i per mi el patinatge és vida i salvació. Molt bé. Com arribes al nàstic? Bé, com he dit, jo vaig començar a patinar en un moment de la vida on molta gent es pensa que patino des de joveneta, precisament perquè estic com a coordinadora de la secció, i res més lluny de la realitat. Jo patino més o menys des dels 30 anys. Llavors, abans d'arribar al nàstic, jo ja competia, ja creava alguns esdeveniments i bé, el vicepresident del nàstic d'aquell moment, que era el senyor Cirujeda, em va venir a proposar si volia portar el que jo estava fent, que ho estava fent llavors pel meu compte, sense cap mena d'estructura, si ho volia portar al nàstic. Ho vaig estar pensant, vaig vindre a veure les instal·lacions i al final, doncs, a veure, la proposta era meravellosa. Fer el que més m'apassionava dintre del club de la ciutat, doncs va ser un sí rotund i aquí estic fa 13 anys. Molt bé, molt bé. Parlem del patinatge, però a mi també m'agradaria saber la teva visió del què t'ha portat l'esport, no? Com a cultura, com a filosofia de vida, els valors que representa. Explica'ns. L'esport m'ha portat molt. Jo he entrat a l'esport a través del patinatge. Jo vaig tenir una adolescència una mica complicada, vaig passar per moments molt complicats i jo em vaig trobar a un pou del qual molta gent no ha sortit. I suposo que les meves ganes de viure van fer que jo m'aferrés a la vida i a les coses que em poguessin ajudar. I evidentment, a part de les teràpies, que primer de tot sempre són els psicòlegs, els psiquiatres, i doncs vaig descobrir el patinatge molt casualment i els metges m'ho van dir en seguida. L'esport t'està portant pel camí que necessites anar. I així és com arribo a l'esport. Llavors a mi l'esport m'ha donat vida, m'ha donat salut, m'ha donat hàbits saludables, m'ha donat un nou cercle d'amistats i a part m'ha donat una feina nova, perquè jo era fotògrafa d'esdeveniments i ho vaig deixar tot per dedicar-me al patinatge, dedicar-me a l'esport. Llavors per mi, com tu has dit, és una filosofia de vida. Molt bé, jo com a coordinador del futbol sala sempre intento convèncer els pares de que nosaltres intentem confeccionar equips, plantilles, cos tècnic, esportivament parlant, molt potents, però no ens n'adonem que si ens rodegem de persones sanes en el món de l'esport, com a pare, tu portes el fill que és el teu tresor i això ja és una victòria. Per tant, em remeto totalment al teu missatge. De fet, al principi, quan vaig començar a fer classes a les escoles, que llavors va ser el moment on el nàstic em va enganxar cap aquí, jo va haver un moment a la vida on pensava, no entenia massa bé el que feia a la vida, però quan vaig començar a fer escoles i me'n vaig adonar que aquells nens i nenes
mentre estan fent esport, estan ja tenint uns hàbits saludables i un ambient i un cercle saludable, per mi això, com tu has dit, és una victòria. Et refereixes als infants, als petits, però com veus l'esport en adults actualment? Bé, a mi el tema dels esports per adults m'agrada molt. Nosaltres a la secció, clar, és secció de patinatge, fem patinatge en línia i també tenim secció per adults. I jo el que veig en els adults és que, per exemple, sobretot els homes, normalment no deixen mai de fer esport. Comencen quan són joves o quan són petits i tota la seva vida van fent esport, van canviant, doncs va haver una època on estava molt de moda el pàdel, ara és més el running, el trail, però ells sempre van fent esport. Però amb les dones m'he trobat moltes vegades i me n'he adonat que hi ha un moment on deixen de fer esport, a vegades inclús a l'època universitària, quan comencen a tenir parella, d'altres quan es queden embarassades, evidentment, però llavors ja estan un temps molt llarg i els hi costa molt retornar. Què és el que més t'agrada de dedicar-te a l'esport? El que més m'agrada és que m'agrada... Sí, per on començar, no? M'agrada tot. Diria que el que més m'agrada de dedicar-me a l'esport és això, és poder fer esport, perquè mentre estic amb els nens doncs jo faig activitat física, encara que jo no entreni amb ells, doncs estàs movent-te, amb els adults evidentment també entreno, poder fer activitat a l'aire lliure, estic fent salut mentre... I després, l'altra part que m'agrada molt és la d'ajudar, perquè a mi l'esport em va ajudar i el fet de poder ajudar o alguna persona adulta que torni a fer esport o simplement, com dèiem, a que els infants estiguin fent aquestes activitats saludables, doncs és el que més m'agrada. Perquè si trobessis un dels casos que comentaves d'una dona de mitjana edat que vol reprendre l'activitat esportiva o la vol començar des de zero, què li diries? Com li transmetries aquest missatge de dir vinga, va, dona, anima't, no? Com li comences a donar forma? A veure, jo crec que la majoria de dones totes volen retornar a fer esport, jo em trobo en molts casos, el que passa que costa i no saps com fer-ho. Llavors, jo el que diria és, busca que sigui fàcil, busca que sigui una activitat que de bones a primeres t'agradi. No busquis complicacions o un esport que vegis que no se't dona bé. Evidentment, pots anar provant, perquè ja, per exemple, en el patinatge, si no ho proves no sabràs si t'agrada o no t'agrada. Doncs provar i anar a aquesta activitat que t'agradi, que et faci il·lusió, que quan tu t'aixequis al dematí diguis oi, és que tinc ganes que sigui la tarda o que sigui tal hora per anar-la a fer. I després que busquis una activitat que es pugui fer acompanyada, d'amics, d'amigues, de la parella, perquè llavors tens algú que t'estira, perquè si no fer-ho sol és molt difícil. Si ho fas en grup, amb equip, és molt millor. Perquè, mira, ara et dono l'avantatge de que puguis fer una miqueta de publicitat envers la teva secció. Molt bé. Què li diries a una dona, a una noia i a un home també, però com que en aquest cas ho estem orientant en l'esport femení, que tingui ganes de venir a provar? Explica'ns a quins dies entreneu, en quins llocs, perquè jo estic segur que usuàries del territori de Tarragona i Rodalies ens estaran escoltant. I imagina't que a alguna dona li resulta interessant aquesta proposta. Què li diries? Doncs, primer de tot, que contacti amb nosaltres, que estem al Nàstic, i que vingui a provar-ho, que no li faci por ni li faci vergonya, perquè a vegades també es passa això a les dones, no? Que les coses... Com trencar aquest sostre de vidre o aquesta barrera social que de vegades et pugui impedir, no?, a tirar-te a la piscina? Sí, llavors que vingui, perquè a més és que tenim un grup, o sigui, concretament en adults tenim un grup com de 10 participants que són tot dones. Com et dic, jo crec que és perquè els homes sempre segueixen amb el seu esport i les dones ens agrada provar coses noves. Llavors diria, vine, prova, tens 2 dies per provar-ho, et podem deixar els patins, fem classes els dilluns i els dilluns a l'Anella, a 7:45 fins a les 9 del vespre, amb altres dones. Compartides tenim les classes d'iniciació i patinatge urbà, que són aquest grupet que hi ha unes 10 dones, i després tenim les classes més avançades, que si ja saps patinar o si vas evolucionant pots entrar, que són les que faig jo concretament,
que és patinatge de velocitat per adults, que a més fem viatges, hem anat a Berlín, ara anirem a Gandia, no cal ser un superpro. No, però sona molt interessant. És molt xulo, ens ho passem molt bé, fem distàncies interessants com mitges maratons, que són 21 quilòmetres, o maratons, això ja cada un, o inclús uns 10 quilòmetres, també fem algunes rutes. Molt bé. Llavors entrenem els dilluns a l'Anella, els dijous aquí al Nàstic, que aprofitem tota la zona del Nàstic doncs, per fer pujades, baixades, voreres, i els divendres al pavelló del Nàstic. Molt bé. I ho adaptem al nivell. O sigui, sobretot saber això, que no el primer dia vindràs i et farem fer coses que no puguin fer, ens adaptem al nivell i al teu ritme. Jo ara vull aprofitar per anunciar que el dissabte 22 de novembre a les 10 hem organitzat una americana de pàdel femení. Molt bé. Per què no organitzem també una trobada de patins en línia a les nostres instal·lacions per fer a veure que si alguna dona desperti? T'agafo la paraula? I tant. Estan totes convidades. Si vols, de fet és una idea, són idees que al nostre equip tècnic sempre estem pensant en fer coses i en fer sinergies amb altres entitats, amb la qual cosa, David, encantats de la vida, podem fer un dissabte a la tarda, per exemple, que a nosaltres ens va bé i tenim pavelló i... I si alguna usuària que ens està escoltant no disposa de patins? Doncs tenim un munt de patins, Molt bé. casc i proteccions per deixar. Molt bé, molt bé. Àlex, alguna reflexió que vulguis deixar com a tancament? Algun missatge per motivar aquestes dones gitanes que estiguin contemplant aquesta activitat? Entenc perfectament que en el teu missatge de forma intrínseca ja contagies aquestes ganes de voler participar, però què li diries? Que si tens ganes de fer-ho, ho facis. I que l'esport és salut, és vida, que et tiris a la piscina, que ho provis i que ho gaudeixis. Alexandra, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra petició i esperem veure'ns aviat en una trobada de patins. Moltíssimes gràcies a vosaltres i t'agafo la paraula i que tingueu un dia sobre rodes. Molt bé, doncs estigueu atents que aviat anunciarem la 4ª edició del podcast Gitanes i Esport.